Bona tarda. Anem a continuar amb el cicle que hem iniciat aquest dematí. Aquesta tarda, a més, tenim la sort de comptar també amb la presència de la Maria Garganter, que aquest dematí no hi era. Sembla que ho fem expressament, aquest joc d'entrellaçar personatges i d'això en sortir una certa... L'objectiu és aproximar-se a la personalitat de Domènec i fer evident el que creiem que ell practicava molt, que era aquesta transversalitat, aquesta relació entre les coses. I també aquest dematí dèiem que en aquest cas vostre, del Raül i de tu, Maria, es produïa una entrada amb un nivell, diguem-ne, més filosòfic o més mental o més general que en els casos més objectius, diguem-ne, de Domènec com a arquitecte o com a inclús historiador o publicista. Llavors havíem intentat introduir aquests temes una mica més d'àmplia visió, que era el tema aquest del classicisme i el barroc, perquè dona molt de sí, perquè per una banda hi ha la pròpia consideració de Domènec com a arquitecte i l'atenció que presta a l'arquitectura clàssica, a l'arquitectura barroca, etc. Però també hi ha la pròpia evolució de la cultura en general i dels moviments en aquells moments, com el modernisme figura que, com altres tendències europees, figura que és un trencament amb la història, però resulta que el propi Domènec explica que no és cert això, i el Raül aquest dematí ja ha esmentat l'article aquest de Busca d'una arquitectura nacional, i com també d'alguna manera es manifesta una cosa que tu, Maria, has estudiat molt bé, que és aquesta presència popular del barroc, tant en arquitectura, en els pobles o ciutats. Jo ja tinc la costum ja no dir-ne pobles, perquè a Catalunya jo crec que tots són ciutats de categories diverses, però amb un senyor de Solsona no li pots dir aquest poble, no? Això és una ciutat. Doncs en aquestes ciutats, potser més petites de tamany, quins exemples més bonics de barroc que hi ha hagut, a tenor també de la pròpia acadèmia o dels propis ensenyaments de l'arquitectura, de l'escola de Llotja, i també que també ho has tractat com la tendència barroca va tenir una influència a la pròpia cultura popular. Moltes de les festes i rites i coses que es fan als pobles de Catalunya doncs són barrocs, diguem-ne, de procedència barroca. Bé, de tot això en tindríem que treure una aportació vostra, que segur serà boníssima, per intentar què hauria captar Domènec de tot això i a veure si d'això en traiem alguna cosa. Comences tu, Raül? Molt bé. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Hem acordat que farem dues intervencions, primer l'un i l'altre, i després ja conversarem. Jo voldria parlar més en general sobre aquesta dicotomia que tenim en el títol de la sessió, classicisme versus barroc, clàssic i barroc. Voldria situar-la una mica històricament, perquè com he dit aquest matí, la primera pregunta que ens podem fer és si aquesta oposició entre clàssic i barroc per Domènec i Muntaner existia o no, si era una cosa que tenia sentit preguntar-se o no. I per explicar això faré primer un recorregut una mica llarg, perquè, clar, classificar la història de l'art per períodes artístics, amb uns trets estilístics determinats, fins i tot amb una determinada visió del món, això no és una cosa que s'hagi fet sempre al llarg de la història. De fet, això forma part d'un discurs modern sobre la història, d'un discurs modern que deu molt a la filosofia de la història que comença a formar-se al segle XVIII i després
eclosiona al segle XIX, que té molt a veure amb la constitució de la història de l'art com a tal, que és una disciplina moderna. Aleshores, en aquest context, la primera dicotomia que es va fer servir just a finals del segle XVIII i començaments del XIX per classificar la història de la cultura amb la història de l'art, naturalment, és la dicotomia clàssic i romàntic. Això és el que trobem, per exemple, en els germans Schlegel, a Alemanya. Aquesta oposició entre clàssic i romàntic és la que s'estén a tota Europa arran de l'expansió del romanticisme, també a Catalunya. Però s'ha de fer una observació aquí perquè en aquesta oposició, de fet, els romàntics, sobretot els romàntics alemanys, entenien el terme romàntic d'una manera diferent de com l'entenem nosaltres. Per ells, clàssic volia dir món antic pagà, naturalment, Grècia, bàsicament, també Roma, i romàntic, de fet, volia dir el món cristià. O sigui, el que apareix, la cultura que es comença a formar a l'edat mitjana, pels romàntics, històrics, diguéssim, ja era romàntica, ja l'anomenaven així. I concretament ells explicaven que els clàssics, els antics, vivien en una civilització que considerava que la felicitat es trobava en aquesta terra, en aquest món, i en canvi els romàntics, és a dir, la civilització cristiana que va venir després, tenia la idea que la felicitat es trobava en un altre món. I així establien aquesta oposició. De fet, aquesta dicotomia era plenament vigent a l'època de Domènech i Muntaner i, de fet, quan Eugeni d'Ors vol carregar-se els modernistes, els acusa de romàntics. O sigui, el que fa és dir nosaltres som els partidaris del clàssic i, en canvi, aquests d'abans que hem de desbancar són partidaris del caos i el desordre romàntic i aquesta mena de coses. Per tant, és una oposició que realment continua funcionant al llarg de tot aquest temps. Si introduïm el concepte de barroc, la cosa ja es complica, perquè la paraula barroc feia temps que es feia servir, o sigui, al segle XVIII es fa servir com un adjectiu pejoratiu per designar una mena d'art molt recarregat, però sense tampoc un intent de classificació històrica. I justament els primers estudis monogràfics i seriosos que intenten distingir clarament una època barroca i un art barroc amb les seves característiques pròpies, justament aquests estudis són de l'època de joventut del Domènech i Muntaner, especialment en l'àmbit alemany. Hi ha un llibre meravellós que és de l'any 1888, que és Renaixement i barroc del Heinrich Wölfflin, que és un dels textos claus que situen el barroc, el concepte artístic de barroc en la història de l'art. Per tant, just en aquest moment es comença a divulgar, comença a circular la idea que hi ha una època que és barroca que es pot distingir del Renaixement. Perquè, de fet, si mirem què passa en la història general de l'arte que va començar Lluís Domènech i Muntaner a l'editorial Muntaner i Simón i que la part d'arquitectura la van fer ell i Puig i Cadafalch, doncs Domènech i Muntaner es va dedicar curiosament, o vaja, no curiosament, però es va dedicar a l'arquitectura de l'antiga Mesopotàmia, a l'arquitectura primitiva, fins i tot parla dels menhirs, a l'arquitectura egípcia, i després la part medieval fins al Renaixement la va fer més tard Puig i Cadafalch, però si mirem l'índex d'aquesta història de l'arquitectura, veiem que el barroc no hi surt. O sigui, arriba el Renaixement i quan llegeixes el Renaixement et trobes algun moment que fa referència a la degeneració del Renaixement, a algunes tendències barroques, i aquest volum de Puig i Cadafalch és del 1901, per tant, estem dient que fins a una època molt propera no hi havia una consciència clara, o com a mínim no hi era a tot arreu, d'una oposició entre clàssic i barroc. Això pel que fa al discurs global sobre la història de l'art europeu. Si anem concretament al cas català, la cosa encara es complica més per diverses raons,
Primer provo d'explicar-ho per la banda de la literatura, que crec que és interessant i que lliga amb l'altra, amb la part més de les arts plàstiques o de l'arquitectura. La segona meitat del segle XIX és l'època en què es consolida el mite de la decadència. És l'època en què, per exemple, hi ha una obra d'un autor molt poc conegut, però que històricament és important, que és Magí, Pers i Ramona. Magí, Pers i Ramona va escriure la primera sistematització de la literatura catalana, és del 1857, és una obra publicada en castellà que es titulava Historia de la lengua y literatura catalana desde su origen hasta nuestros días, 1857. Per tant, primera història de la literatura catalana, és a dir, hem de suposar que la gent interessada per la literatura catalana el que llegia bàsicament era aquest llibre, i té un capítol aquest llibre titulat De la decadencia de la literatura catalana y causas que la promovieron. I la causa que la va promoure és la unió des del seu punt de vista de les corones d'Aragó i de Castella, d'acord? O sigui, d'acord amb aquest discurs historiogràfic. I per tant, aquest llibre el que ve a dir és a partir del segle XVII, tot i que parla molt bé de Vicent Garcia, del rector de Vallfogona, però en tot cas a partir del segle XVII la literatura catalana entra en decadència i el ressorgiment no arriba fins al segle XIX, fins a la Renaixença. Aquest és el discurs canònic, el model interpretatiu de la història de la literatura catalana que s'estableix en aquell temps. Però paral·lelament passa una altra cosa que és molt interessant. El clàssic català més publicat al segle XIX és Vicent Garcia, és el rector de Vallfogona. I, de fet, si repassem les edicions del rector de Vallfogona, n'hi ha aproximadament una cada 5 o 10 anys. O sigui, és un autèntic best-seller. És l'autor clàssic que es publicava i que es llegia i que es comentava. I això arriba fins als anys 80 del segle XIX. I als anys 80 s'atura en sec. O sigui, als anys 80 és un autor que deixa d'interessar. Com hem d'interpretar això? Doncs arriba un moment, vaja, hi ha moltes raons diferents, però podríem dir l'entrada d'una certa modernitat o d'una certa nova estètica, d'una certa nova concepció de la història, fa que l'interès pel passat es desplaci d'aquest autor barroc cap a l'edat mitjana. I a partir d'aquell moment els grans clàssics seran Ramon Llull, Ausiàs March, les cròniques, el Tirant lo Blanc, etc. Per tant, la literatura barroca, tot i que no l'anomenaven barroca en aquell moment, o sigui, Vicent Garcia, al segle XIX jo crec que no hi ha ningú que l'anomeni barroc, però la literatura barroca era la literatura que havia perviscut i que s'havia mantingut viva fins a finals del segle XIX. I, de fet, si anem a l'art i anem a l'arquitectura, i això després la Maria en parlarà molt més, però l'últim gran estil que s'havia mantingut viu, que havia continuat tenint un ús social, una funció social en el culte religiós, era el barroc, justament. Els retaules barrocs que hi havia a les esglésies, de fet, els retaules que impedien veure de vegades les coses romàniques que hi havia darrere. Per tant, el barroc era l'art popular i tot el món del pessebrisme, del catolicisme popular, està impregnat encara avui d'aquesta estètica barroca. Era l'art popular, però en canvi el discurs que es va generar sobre la història reprimia d'alguna manera tot això, ho passava per alt, ho situava dins d'una etiqueta de decadència i, per tant, no en feia cas. I, de fet, hi ha anècdotes molt interessants. Al matí s'han parlat d'aquests viatges de Domènech i Muntaner per redescobrir el romànic. Clar, aquesta mena de viatges i aquesta redescoberta del romànic encaixa perfectament dins de la dicotomia de clàssic i romàntic que hem dit abans, en el sentit que van a descobrir l'art cristià fundacional de la nació catalana, van a descobrir el romànic. I aquest art cristià medieval és allò que els romàntics anomenaven romàntic, de fet, és on ells veien el seu inici. Però el que és interessant d'aquests viatges és què volien veure i què no volien veure, perquè quan anaven a buscar el romànic, abans en parlàvem, i podia haver un retaule barroc al davant, i aquest retaule barroc el treien, l'apartaven com una cosa que no valia res, potser de vegades el cremaven i tot, i anaven a buscar la cosa anterior, la cosa romànica, que era la cosa oblidada, també. O sigui, era l'art
que ja no feia una funció litúrgica en general, no? que s'havia oblidat. I de fet, si avui tenim l'art romànic al lloc on el tenim, no? I també el gòtic, i el lloc vull dir el MNAC, també, o sigui, si ocupa, té la importància que té, naturalment és perquè és intrínsecament molt important, no vull pas negar-ho de cap manera, però que si ocupa aquell lloc principal, simbòlic, fundacional, és justament per la força que té aquest discurs que es comença a consolidar a la segona meitat del segle XIX. I de fet hi ha una altra cosa una mica més tràgica, que també quan arribem a la Guerra Civil l'art més fàcil de cremar són els retaules de fusta barrocs, naturalment. Per tant, una de les grans desaparicions d'art barroc que hi ha és la desaparició de l'any 36. Aleshores, pel que fa a si Domènech i Muntaner té una percepció específica del barroc o no, jo crec que és interessant anar a l'article que s'ha esmentat aquest matí, que és fonamental, aquest article que es titula En busca d'una arquitectura nacional, que és del 1878. En busca d'una arquitectura nacional és un article molt peculiar, molt curiós, perquè de fet, amb això discrepo una mica d'algunes coses que s'han dit abans. Aquest nacional, o sigui, quan ell diu que busca un art nacional, aquest nacional és Espanya, és espanyol. El que passa és que dins de l'article diu que és impossible que hi hagi un art espanyol nacional. O sigui que fa aquesta operació, diu que és impossible que hi hagi un art espanyol unitari, que en tot cas hi haurà diversos arts dels diversos pobles de l'Estat. I aleshores és interessant perquè al títol només hi surt l'adjectiu nacional, però a dins de l'article el primer adjectiu que fa servir és modern. No només un art identificador de la nació d'alguna manera, sinó un art que estigui a l'altura dels temps moderns. I el problema que veu Domènech i Muntaner és que, diu ell, ens trobem en una època de transició, en una època que no té uns principis civilizatoris clars i per tant no hi ha un art definit que expressi el nostre moment civilitzatori com en el passat l'art romànic havia expressat la civilització cristiana medieval o l'art clàssic havia expressat la civilització grega, etc. Per tant, diu que el títol és En busca justament perquè considera que l'únic que es pot fer en aquest moment, a finals del segle XVIII, és buscar-lo, aquest art, no es pot imposar, no es pot decidir exactament quina és, i ell el que fa és identificar quatre possibilitats, quatre camins possibles, que alguns accepta i d'altres no. El primer és el camí que ell anomena pseudoclàssic, el clàssic o grecoromà, però que diu que és una mena de pseudoclassicisme que va en contra del bon gust grec. Per tant, es declara totalment contrari als pastitxos classicistes, per dir-ho així. La segona escola que hi veu és la que ella anomena eclèctica, que consistiria a fer servir diferents estils històrics segons les necessitats de cada edifici. Els exemples que posa ell és un cementiri d'estil egipci, un museu d'estil grec, un congrés d'estil romà, etc. I aquí, quan fa aquesta llista de possibilitats, és l'únic moment en tot l'article on hi surt la paraula barroc. I surt la paraula en el moment en què diu un teatre mig romà, mig barroc. O sigui, l'estil barroc podria ser apte, segons aquesta escola eclèctica, per fer un teatre, perquè naturalment el teatre és un fenomen eminentment barroc a banda dels seus precedents medievals i antics. Aquestes serien les dues primeres possibilitats, les dues primeres recerques d'un estil. Després n'hi ha una altra, que és n'hi ha dues més que són medievalistes, diu ell, o sigui, una la medievalista cristiana, podríem dir, que és recrear l'art romànic i ogival. Pensem que en aquest moment, quan ell publica aquest article, fa poc que s'ha inaugurat l'edifici de la Universitat de Barcelona, l'edifici d'Elies Rogent, que és un edifici que s'inspira en el romànic. I l'altra escola medievalista seria la de l'arquitectura àrab o mudèjar o neomudèjar, que és un altre, naturalment un altre dels estils que es practiquen en aquell moment. Per tant, aquestes són les quatre possibilitats i ja veiem que no hi ha una contraposició aquí clara entre clàssic i barroc. El barroc surt en un moment com una de les possibilitats
històriques. I finalment, ell de fet no es casa amb cap d'aquestes escoles, amb cap d'aquestes línies. Ell el que diu és que l'únic que podem fer a la nostra època és preparar una nova arquitectura que sigui, diu, hereva de totes les anteriors. O sigui, una nova arquitectura que és capaç d'integrar la història d'alguna manera, capaç d'incorporar-la, però que alhora està buscant una coherència amb els sistemes constructius moderns, amb els materials moderns, perquè una cosa que observes sovint és que els estils històrics estarien molt bé si la tècnica no hagués evolucionat, però com que hi ha hagut una evolució tècnica, doncs no ens podem limitar a construir com s'havia fet abans. I l'article s'acaba en una paraula: venerem i estudiem assíduament lo passat, busquem amb ferma convicció el que avui devem fer i tinguem fe i valor per dur-ho a cap. I així s'acaba. És un estil que és un article del qual sí que podem deduir que el classicisme de manual, per dir-ho així, li semblava una via morta. Això és l'única cosa que podem dir. Però la resta són vies obertes, en certa manera. Són vies obertes per explorar i per veure cap on porten. Potser, si us sembla, jo acabo aquí aquesta meva primera exposició, va bé? I després ho reprenem, continuem la conversa. Doncs bé, d'acord, gràcies i bona tarda. Bé, jo intentaré agafar el testimoni del Raül i, de fet, m'he anat apuntant algunes coses arran de la seva intervenció. Precisament també per reblar aquesta qüestió que la història de l'art, al cap i a la fi, és una disciplina relativament recent, per dir-ho d'alguna manera, i de la que també n'han derivat a vegades molts errors i molts malentesos, que sovint encara estan molt presents. Com aquesta qüestió d'atribuir un estil o un determinat estil a una cronologia concreta. De vegades fins i tot això es fa a l'engròs per segles. O sigui, gòtic 14 i 15, o segons com, si parlem de nivell, si parlem d'àmbit europeu, el 15 potser ja li posem renaixement, segle XVI posem manierismes, així pel broc gros, el 17 hi posem el barroc i el 18 hi posem neoclàssic. I després, el 19, ja ho veurem. Clar, jo que m'he dedicat a estudiar aquesta cosa tan curiosa que és l'art català, però d'època moderna, i durant molts anys associat amb aquesta decadència, hi ha moltes coses que veus que no ens quadren. D'entrada, perquè aquí a Catalunya es continua construint amb gòtic, podríem dir fins i tot gairebé fins a mitjans del segle XVII, sobretot pel que fa als edificis de representació, per dir-ho d'alguna manera, i l'arquitectura religiosa. La volta de creueria no s'abandona fins a mitjans del segle XVII. I a veure, això ens està dient moltes coses, també ens parla de l'arrelament d'aquesta arquitectura gòtica, ens parla d'una tradició gremial molt consolidada i ens parla d'aquesta presència també tan important en l'imaginari dels constructors del país que tenia l'arquitectura gòtica. Però és que sovint també, a vegades m'agrada començar les meves classes, depèn del curs que sigui, comparant dues imatges. Una és la cúpula del Duomo de Florència, de la catedral de Florència, la cúpula de Brunelleschi, que d'alguna manera constitueix aquesta obra fundacional del Quattrocento, arquitectònic, o del Renaixement italià, i poso al mateix temps l'interior de la catedral de Girona. Clar, d'entrada estem parlant de dos estils, podríem dir, que no tenen res a veure, una catedral gòtica i la cúpula, i com he dit, l'obra fundacional del Renaixement arquitectònic. Però és que resulta que són obres pràcticament coetànies. Si parlem de l'interior de la catedral de Girona i sobretot del pas de les tres naus a aquella nau única i tan àmplia,
doncs estem parlant de la mateixa cronologia que la cúpula de Brunelleschi, però és que a més estem parlant de l'existència de dos debats arquitectònics i intel·lectuals de primera magnitud que tenen lloc a Catalunya i a Florència, però que en canvi ens parlen de dos estils completament diferents. Per això que d'entrada també penso que convé una mica a vegades desmuntar aquests tòpics tan rígids o d'associar un estil a una cronologia. Després, pel que fa també al títol, podríem dir, d'aquesta intervenció de la tarda i aquest classicisme versus barroc, a mi també sempre m'agrada puntualitzar que no els hem de veure necessàriament com a conceptes oposats o com a conceptes adversatius. En primer lloc, també a conseqüència dels tòpics i els estigmes que ha arrossegat el barroc durant molt temps i que ha arrossegat el barroc a partir d'aquesta construcció historiogràfica primera que a vegades va farcir-se de determinats tòpics. Però jo sempre defenso que el barroc, i posem-nos en aquest cas, ja que parlem de Domènech, el barroc arquitectònic és molt clàssic. El barroc arquitectònic no abandona en cap moment la gramàtica de l'arquitectura clàssica i juga de manera diferent. Pot especular amb els espais, pot atrevir-se amb determinades plantes, però el llenguatge segueix sent el mateix. I fins i tot molts aspectes de la plàstica. Curiosament, si ens situem això amb el que seria l'epicentre del barroc europeu, que seria Itàlia, a principis del segle XVII, una pintura com la que fa Annibale Carracci a la Galeria Farnese, amb aquell desplegament dels amors dels déus i aquesta apoteosi de la pintura mitològica, per dir-ho d'alguna manera, en realitat es considera i es celebra extraordinàriament perquè constitueix un retorn a la pintura de Rafael. I això sí que es considera en oposició una mica amb el que havia representat el manierisme, d'estilització excessiva, de caprici i d'altres derivacions que sí que consideraven que havien fet derivar, per dir-ho d'alguna manera, o havien fet desviar-se aquesta tradició clàssica. Però el que fa Annibale Carracci és d'alguna forma reprendre la tradició clàssica o recuperar el fil d'aquesta tradició clàssica i que serà una tradició que en realitat arriba ben bé fins a la contemporaneïtat. Perquè si ens poséssim en aquest cas en l'àmbit de la pintura barroca europea, trobarem les dues tendències, aquest classicisme d'Annibale Carracci i potser el naturalisme o el realisme de Caravaggio. Caravaggio és un impacte extraordinari, és un impacte brutal en el seu moment, però que serà molt limitat en el temps. Caravaggio el segueixen, podríem dir, fins a 30 anys després de la seva mort. A partir de mitjans del segle XVII, pràcticament ningú ja parla de Caravaggio. Es tornarà a recuperar, podríem dir, amb el realisme potser del segle XIX, o amb Courbet o el que sigui, però no serà, de fet, Roberto Longhi, ja al segle XX, el gran estudiós de Caravaggio, qui el rescatarà, per dir-ho d'alguna manera. I qui triomfarà serà aquesta tradició clàssica, encarnada, podríem dir, això per Bernini, encarnada per Rubens i encarnada després per la moda neoclàssica. O sigui que, en realitat, jo penso que hi ha una permeabilitat bastant evident entre el que seria el classicisme i entre el que seria el barroc. De fet, el barroc també
pot ser vist amb una doble perspectiva. Per una banda, hi ha qui l'ha considerat el que seria l'epígon del Renaixement, per dir-ho d'alguna manera, però al mateix temps també el podem veure com l'inici de la modernitat. O sigui, se situa, podríem dir, també en una espècie de frontissa. Després, quan parlem això podríem dir d'aquest aspecte pejoratiu o aquest desprestigi amb el que cau el barroc, a part, podríem dir, a nivell català, de la identificació discutible també, discutible el concepte de decadència, a mi sempre em sembla, i això és una opinió bastant personal, que tant pel que fa a Catalunya com pel que fa a Europa, hi ha altres qüestions a vegades més prosaiques, fins i tot lligades a la poca distància temporal. Hi ha la necessitat de fer un trencament, per exemple, en el cas de l'Europa del segle XIX, aquesta emergència i exaltació de les consciències nacionals, etcètera, i que, clar, fan que, per exemple, a Alemanya o en territori germànic, el símbol d'aquesta, podríem dir, d'aquesta efervescència i aquesta reivindicació del món medieval sigui la finalització o l'acabament de la catedral de Colònia. I la catedral de Colònia, d'alguna manera, s'erigeixi com a referència espiritual. Però és que, clar, el barroc alemany feia 4 dies que s'estava, d'alguna manera, que havia arribat a la seva màxima expressió, perquè, per exemple, a Alemanya, llavors encara no era exactament Alemanya, però parlo d'aquests territoris germànics en general, viuen el seu barroc o viuen la seva època del barroc al segle XVIII, no pas al segle XVII. Al segle XVII aquests territoris pateixen enormement amb la guerra dels 30 anys i, de fet, la seva florida barroca amb les esglésies bavareses, una ciutat com Dresden, amb promotors tan interessants com August el Fort, etcètera, tenen ja unes cronologies avançades, molt del segle XVIII. En el cas de França, clar, també el barroc no deixa també de tenir aquesta identificació política amb l'antic règim. I després no podem negligir l'impacte que suposa l'adveniment del neoclassicisme, jo insisteixo una mica a vegades provocativament com a moda a mitjans del segle XVIII, perquè així com del barroc podem parlar-ne com un concepte d'època, com un concepte d'època extensa, el neoclassicisme no identifica l'art del segle XVIII. El neoclassicisme, d'alguna manera, és l'impacte generat per les descobertes arqueològiques que tindran lloc al sud d'Itàlia, per tot el que es generarà des de Roma en aquell moment, els efectes del Grand Tour, etcètera, però que són uns efectes, podríem dir, molt concrets i molt elitistes, també. A veure, a l'estat espanyol, a Espanya es crea la Real Acadèmia de Belles Arts de San Fernando, a mitjans del segle XVIII, i que, d'alguna manera, també moguda per aquesta voluntat d'acabar amb els excessos barrocs i d'alguna manera, promoure una tornada, un retorn al món clàssic, intentarà, en primer lloc, prohibir l'execució de retaules, la fabricació, en definitiva, de retaules barrocs, amb l'excusa precisament de l'alta combustibilitat de la fusta, cosa que és veritat, perquè precisament que bé que va cremar el barroc a la guerra civil. Però bé, darrere aquesta excusa de l'alta combustibilitat de la fusta hi havia la voluntat
d'evitar aquests retaules de fusta policromada, aquests retaules amb filigranes que consideraven excessives, i deien no, els retaules a partir d'ara s'han de fer bé amb pedra, amb marbre, materials tots ells que ja no permetien aquesta ductilitat i suposaven un canvi estilístic forçós. Però al mateix temps la Real Acadèmia de San Fernando també imposa l'obligatorietat de que tots els edificis públics, per dir-ho d'alguna manera, o tots els edificis amb una representació notable, haguessin de passar pel control, o sigui, el projecte s'hagués d'enviar obligatòriament a l'acadèmia per ser aprovat. La major part eren rebutjats. Això ho hem pogut comprovar amb documentació de primera mà, com l'acadèmia rebutjava sistemàticament tots els projectes d'esglésies, per exemple, que els hi arribaven de viles, pobles, ciutats, simplement perquè en la majoria dels casos no eren projectes fets per acadèmics. Pensem que estem en un moment on encara no existeix l'arquitectura com a professió liberal o la figura de l'arquitecte com a professional liberal que es dedica només a la projecció arquitectònica. Fonamentalment, els arquitectes eren mestres d'obres que podien tenir més o menys habilitat per projectar, però que també estaven a peu d'obra, o sigui, també estaven formats en l'ofici de la construcció. L'acadèmia volia acabar amb aquesta pràctica i rebutjava tots els projectes. Què passava, però? Que la realitat era més tossuda i quan retornava la documentació amb el rebuig i de vegades fins i tot tornava al lloc concret amb un projecte proposat per la Real Acadèmia de San Fernando, o sigui, amb un projecte proposat per un acadèmic. Però què passava? Aquell projecte no agradava. A nivell popular, vull dir, podríem dir, aquest tipus d'arquitectura més basada, podríem dir, això, en unes formes més clàssiques, no agradava i en el 90% dels casos no s'acabava complint aquest precepte o aquesta reforma. Tot i així, clar, insisteixo, en el cas de Catalunya també l'arquitectura és molt clàssica, no abandonen les esglésies catalanes la gramàtica clàssica. El que passa que seran molt habituals els coronaments amb un perfil semicircular i que de vegades del semicercle passem a unes corbes i contracorbes més sinuoses, que hi havia maneres també, podríem dir, de jugar plàsticament amb aquesta matriu clàssica. Però bé, una altra qüestió del poc arrelament que tindrà el neoclassicisme a nivell popular el podem exemplificar, per exemple, amb la figura de Damià Campeny. Damià Campeny és l'arquitecte l'escultor neoclàssic per excel·lència i artífex de la famosa Lucrècia morta que tenim a l'edifici de Llotja. Hi ha diverses versions, també el Manac, amb la Cleòpatra, etcètera. Clar, Damià Campeny va ser enviat a Roma per l'Escola Gratuïta de Dibuix, que era la institució que s'havia creat aquí a l'últim terç del segle XVIII, auspiciada per la Junta de Comerç, perquè a Roma d'alguna manera s'impregnés també d'aquesta nova moda i podríem dir d'aquest classicisme més intens. Però quan Damià Campeny torna aquí i s'ha de guanyar la vida com a escultor, se n'adona que a la major part de la clientela li continua agradant el barroc. I això es posa de manifest, per exemple, amb el grup escultòric que ha de fer per la confraria del gremi dels revenedors a l'església del Pi.
Els revenedors de l'església del Pi tenien un pas de Setmana Santa, un misteri, que se'n diu, li encomanen a Damià Campeny que faci això, un misteri de Setmana Santa, i aquell misteri, si l'aneu a veure avui, de fet, estrictament és del Manac, però està en dipòsit a l'església del Pi, veureu que és un grup escultòric barroc, perquè era el que agradava. Sí que Damià Campeny d'alguna manera aprofita la base de tota podríem dir, la base de tot el conjunt per posar-hi llavors uns relleus molt neoclàssics, etcètera, perquè allò tampoc allò no amb la base no s'hi fixava ningú. Però l'esperit del que d'alguna manera seguia interpel·lant la religiositat popular o la pietat popular, doncs encara era profundament aquest esperit barroc. El barroc, d'alguna manera, és pedagogia, però també, sobretot, és persuasió i busca aquest interpel·lar i busca aquest moure els afectes, per dir-ho d'alguna manera. I bé, només acabaria també, en aquest cas, per no allargar-me, potser reivindicant una vegada més una mica aquest concepte més permeable també dels estils. Perquè, per exemple, el romanticisme apareix en l'art en els gravats de Piranesi. I no només amb les presons de Piranesi, que podem dir, ui, sí, aquells clarobscurs i tota aquella qüestió que fa tanta referència al sublim, etcètera. No necessàriament. Piranesi també es guanya la vida fent vistes de Roma, fent les seves clàssiques vedute de les ruïnes romanes, i què més clàssic que les ruïnes romanes, però les ruïnes romanes interpretades per Piranesi ja hi creixen unes bardisses entremig, que era segurament en realitat com estaven en aquella època, i quan veiem aquelles ruïnes clàssiques interpretades per Piranesi hi veiem d'alguna manera també l'emergència o els prolegòmens ja d'un cert romanticisme. Com fins i tot en el context anglès, a veure, sempre dic Anglaterra, podríem dir la zona europea o la regió europea que té un barroc més clàssic. Ells segueixen a Palladio sempre fil per randa, i la catedral de Sant Pol de Londres, que és del segle XVII, no us semblarà massa diferent que l'església de Santa Genoveva de París, després el Panteó, o que el Capitoli de Washington, per dir-ho d'alguna manera. Però fins i tot al segle XVIII, a Anglaterra, ja hi tenim allò, un Horace Walpole, que farà una de les primeres novel·les gòtiques, El castell d'Otranto, i que es farà construir una country house com un castell medieval. I també en els grans jardins de les residències neopal·ladianes o neoclàssiques, a part de templets clàssics o d'imitacions de ruïnes clàssiques, hi comença a haver també alguna ruïna medieval. Reprenc justament aquesta última idea que has apuntat, la permeabilitat dels estils, que jo crec que em va bé per fer 3 observacions que m'he deixat per fer. La primera és una pregunta, és la pregunta amb què hem començat, de fet. Hi ha alguna mena de... O sigui, podem posar el modernisme en relació amb el barroc d'alguna manera? O sigui, aquesta relació existeix. Aleshores, per respondre a aquesta pregunta, abans he comentat les referències que fa Domènec i Montaner al barroc a l'article fundacional de l'arquitectura, d'aquesta recerca de l'arquitectura nacional, però jo crec que hi ha dos detalls que sí que ens permeten jugar una mica amb aquests termes i potser il·luminar-los una mica. N'hi ha un que és més especulatiu, que és una mica aquesta manera de fer història de la cultura a partir de grans conceptes i no fixant-se tant en els detalls.
aquest primer, que és més especulatiu, és justament el llibre d'Eugeni d'Ors sobre el barroc, del barroc, que és un llibre que, d'altra banda, a mi m'agrada molt, amb els seus defectes i les seves virtuts, com tot el que feia Eugeni d'Ors, però és un llibre que va sortir l'any 35 en francès primer i després de la Guerra Civil va sortir en castellà, però és un llibre on fa una operació de salt mortal, si veu relativament, la trajectòria d'Eugeni d'Ors, perquè com us he dit, Eugeni d'Ors va començar carregant-se els modernistes titllant-los de romàntics, o sigui, fent servir aquesta dicotomia de clàssic i romàntic. Quan Eugeni d'Ors va abandonar la cultura catalana i se'n va anar a Madrid, es va adonar que a Madrid el barroc era important, naturalment, perquè el barroc és art dels Àustries, art dels Borbons, hi ha el Prado, hi havia tota aquella exhibició del barroc i, per tant, en aquell context va dir substituiré la dicotomia clàssic-romàntic per clàssic-barroc. I a partir d'aquell moment, allò que havia dit del romàntic ho diu del barroc però amb un to més positiu, sovint. I, de fet, el llibre, el que té d'especial aquest llibre de l'Eugeni d'Ors és que per ell el barroc, de fet, no és una època i prou, sinó que el barroc és una de les dues grans tendències estilístiques en tota la història de l'art, i l'altra és el clàssic. I Eugeni d'Ors parla del barroc com un eó, diu, una mena d'essència que es va manifestant en diferents moments històrics, i cap al final del llibre fa una llista de les diferents declinacions històriques del barroc, podríem dir. O sigui, ell diu que l'art primitiu, els menhirs són barrocs, d'alguna manera, després diu que l'art hel·lenístic també pot ser barroc, però hi ha un moment, fa una llista així en llatí, com si fossin termes de la biologia, amb gènere i espècie, parla del Barocus pristinus, el Barocus, etc. Però hi ha un moment que diu Barocus finis saecularis, o sigui, el barroc del fi de segle, finissecular, que és naturalment el modernisme. O sigui, es refereix al modernisme com una de les encarnacions històriques del barroc. I això, podem dir, bé, és més o menys especulatiu, si ens podem posar a discutir si hi ha elements en aquesta arquitectura, els elements més pictòrics, els elements més escultòrics, que ens poden fer pensar en alguns aspectes del barroc, que jo crec que en part sí, però més enllà d'aquesta visió més especulativa n'hi ha una altra de més concreta, que és fixar-se en quins són els personatges que van insistir més en la recuperació, en la revaloració del barroc català. I ens trobem que, per exemple, un dels noms importants és Josep Francesc Ras, que va escriure un text 6, aplicar fins a la guerra, i clar, a més és curiós perquè s'escriu just abans que es cremi l'art barroc, en bona mesura. Doncs Josep Francesc Ràfols era del cercle de Gaudí i és el primer biògraf de Gaudí. O sigui que ja sembla que hi ha una línia de Gaudí cap a aquesta revaloració del barroc. Quin és l'altre gran nom en la revaloració del barroc català? Cèsar Martinell. Cèsar Martinell, que va ser deixeble de Domènech i Muntaner a l'escola d'arquitectura i de Gaudí, també. I Cèsar Martinell, de fet, li passa una cosa semblant perquè ell fa la seva feina abans de la guerra, no la publica fins als anys 50-60, quan bona part de les obres que ell ha vist o ha comentat ja no existeixen. Per tant, és possible que la sensibilitat, una certa sensibilitat modernista, permetés tornar-se a mirar el barroc amb uns altres ulls. Això és possible que es produís una certa justícia històrica després del rebuig del barroc a aquesta recuperació. I finalment, per acabar ja la tercera observació, també lligant amb aquesta idea de la permeabilitat dels estils, abans he dit que el barroc és l'últim gran estil viu popular, que manté una funció social, un ús viu, i de fet hi ha una idea que l'ha defensat molt Pere Jaume, per exemple, que és la idea que les avantguardes catalanes lliguen amb aquest barroc popular viu. I de fet, J.B. Foix té una cosa molt bonica, quan parla de Miró, diu Miró és el pessebrista astral. El pessebrista astral, o sigui, és una manera molt bonica de parlar de l'art barroc al capdavall, el pessebrista astral, ens imaginem un pessebre lluent que brilla com els retaules aquests coberts d'or. I de fet, podem parlar de Miró i de Foix, però podem parlar de Jujol, per exemple, també, d'aquesta vinculació amb
amb el catolicisme popular, que és d'arrel barroca. Per tant, el que és interessant és que el barroc, que en algun moment a Catalunya es va veure com l'art antimodern que s'havia de rebutjar, arriba un moment que sembla que torna a connectar amb la modernitat. Sí, de fet, subscriuria aquestes observacions. De fet, perquè jo penso que precisament quan es produeix potser més intensament el rebuig cap a l'art barroc és precisament en el moment previ al modernisme. Doncs, clar, estem a la Renaixença, hem de reivindicar l'art medieval i sobretot el romànic, i llavors, bé, evidentment, és quan parlem de decadència. Clar, jo sempre penso, clar, parlem de decadència, però com deies tu, les esglésies arriben a la guerra civil completament farcides encara de retaules barrocs. No s'havia produït un canvi, allò de sensibilitat, de manera que al segle XIX ho canvien tot, treuen els retaules barrocs. No, els retaules barrocs a nivell popular seguien funcionant. Tenien encara aquesta funció, aquesta capacitat d'interpel·lar una determinada sensibilitat. Però jo també penso que si mirem el perfil de la major part de poblacions catalanes, això també és una idea recurrent, a veure, les nostres viles, les nostres ciutats, fins i tot, són eminentment barroques, si parlem dels centres històrics. Evidentment que els centres històrics tenen un origen a l'època medieval, però quantes cases medievals trobarem a qualsevol dels nuclis històrics, fins i tot de les ciutats més importants o dels pobles més petits? El perfil català, diria jo, pràcticament, o l'skyline del país és un skyline barroc, encara, completament. Són els campanars barrocs els que defineixen el perfil de la majoria d'aquestes poblacions. I llavors, com dèiem, hi ha una sèrie de qüestions que no ens acaben de quadrar. Malgrat els esdeveniments polítics, malgrat l'estatus de Catalunya en aquell moment respecte a l'Estat. Tenim això, una pervivència estilística, tenim un artesanat potent. Artísticament, on està la decadència? Després, això que deies de si el modernisme podria ser, en certa manera, un nou barroc o fer-li justícia. Jo no seria tan categòrica qualificar-lo d'un nou barroc, el modernisme és el modernisme, però així com jo, sense ser en absolut experta en Domènech i Montaner, Domènech i Montaner el veig molt orgànic i el veig efectivament un arquitecte que penso que posa en certa manera en pràctica el que ell formula a l'article, perquè la seva no és una arquitectura eclèctica, per dir-ho d'alguna manera, no fa pastitxos, però sí que té un respecte i no pas una animadversió en absolut al que seria el barroc.
jo penso que posaria de manifest la restauració que fa de Can Rocosa a Canet de Mar, la masia de la família de la seva dona, que l'amplia, la reconverteix, l'adapta, però que manté l'essència de la masia, del que és la masia. Potser perquè la masia també, simbòlicament, també acaba sent un referent espiritual, fins i tot, de la catalanitat. Però és que aquí a l'Hospital de Sant Pau hi tenim una obra barroca, i això molta gent no ho sap, que és la façana de l'antiga església barroca de Santa Marta, col·locada aquí al recinte. L'església de Santa Marta va ser un temple que va patir els efectes de la construcció de l'obertura de la Via Laietana, i té una façana barroca, diria molt semblant a la de Sant Felip Neri, una façana amb un tester semicircular, una porta que sigui pràcticament molt semblant a la de l'església de Sant Felip Neri, i es col·loca aquesta façana enganxada, això sí, però en el recinte de l'Hospital de Sant Pau, que en aquell moment s'estava construint. Es devia considerar que no hi feia lleig i que no hi feia nosa. Sí que hi ha altres arquitectes, fins i tot el mateix Gaudí, que podríem dir que Gaudí és el més inclassificable de tots, però jo sí que en aspectes puntuals puc arribar a veure un Gaudí barroc, per exemple, amb la Casa Calvet, perquè a la Casa Calvet tenim això, també uns coronaments semicirculars, tenim columnes salomòniques al vestíbul, hi ha elements allò més canònicament que podem associar a l'estil barroc. I curiosament també després el que serà el noucentisme, que d'altra banda propugna evidentment el trencament amb el modernisme i amb el que representava i fa aquest retorn cap al classicisme, etcètera, seran en la seva majoria arquitectes i teòrics noucentistes els que d'altra banda començaran a reivindicar el barroc, però que són aquests personatges, com ha dit el Raül, que en realitat es formen encara en el context del modernisme, seria el propi Ràfols o Cèsar Martinell, però que, clar, si parlem de Ràfols, parlem de noucentisme. I fins i tot si parlem de Martinell també, tot i que la seva arquitectura, podríem dir, encara té molt de modernisme. Però historiogràficament la recuperació del modernisme i la primera gran reivindicació, fins i tot enciclopèdica, del barroc català, aquí em fèiem embolics de terminologia, seran els volums de Cèsar Martinell, de l'art i arquitectura barroques, formulats ja anteriorment, però finalment publicats als anys 60, i que va estar molt temps, ho van haver de passar molts anys perquè algú es posés també en l'època del barroc. Potser des de Martinell als anys 60 arribem als anys 80 amb una obra també així de síntesi i enciclopèdica, com és la història de l'art català d'edicions 62, on tindrem un volum 4 dedicat només al segle XVI, fet per Joaquim Garriga, i un volum dedicat als segles XVII i XVIII, fet per Joan Ramon Triador. Alguna cosa també d'Alcolea, però durant molts anys la historiografia sobre el barroc, específicament català, va ser un desert. Bueno, ja no ens aclarem. Perquè, no, és fantàstic poder comprovar per especialistes com aquesta mena de complexitat, que és complexitat cronològica, complexitat cultural, complexitat o coexistència d'estils.
Clar, per exemple, la primera pregunta d'aquesta del modernisme, què deia del barroc? Clar, hi ha exemples tan tremendos de que, primer, l'afició de Domènech, que ja hem dit aquest dematí, d'alguna manera treballar sobre una arquitectura nova i, per tant, mira més al nord i mira més a Viollet-le-Duc i mira més als països d'una arquitectura més clàssica, antiga, que no mira tant a Roma i la sortida de Roma via Turín, via surt d'Alemanya i acabant amb les esglésies de Vis o de Múnich. Però, en canvi, ell, el primer que deia era que bé que ho feien aquests. Per exemple, el tema de la llum cenital és un tema que molt abrandat o molt polèmic o molt radical que ell proposa, des de la primera obra de la Montagny Simon fins a molts llocs d'aquí, o el propi Palau de la Música com a paradigma bàsic, però això és un tema barroc. Absolutament. És a dir, o la idea aquesta de la il·lusió de l'escenografia barroca. Llavors vol dir que ens trobem amb aquesta permeabilitat que fa que això que heu dit, que el César Martinell, que vaig tenir l'honor que em regalés els 2 tomos del barroc a la Comissió de Cultura del Col·legi d'Arquitectes, jo li deia, però escolti, senyor Martinell, evidentment el tractàvem de vostè va fer els cellers aquests. Bueno, però és que has de mirar com l'arquitectura és tot. I llavors deia, cony, el teu besavi ja ho feia. Aquesta permeabilitat és molt important, que hi ha unes línies que van una mica pel seu compte, que és el barroc popular, el barroc dels retaules fets pels artesans, pels fusters dels pobles, inspirant-se en altres. Però si parlem, per centrar-ho en el cas de Domènech, hem de convenir que hi ha una permeabilitat terrible. El tema cronològic és així. Domènech s'adalanta amb altres modernistes i comença... És a dir, Domènech, si hagués volgut, hagués pogut començar a estudiar arquitectura a Llotja, amb el Cellers i amb el Casademunt, Paradat. Casademunt es deia? Casademunt, sí. és el que substitueix Cellers. Però, en canvi, va tenir la idea aquesta d'anar a Madrid i llavors a Madrid ja hi havia la racionalització. És a dir, és tan complicat això, perquè Domènech, quan va a Madrid, no crec jo personalment que tingui una idea molt clara sobre l'arquitectura racional, l'arquitectura de l'estructura, sinó que ell, a pesar de l'estructura, diguem-ne, d'ensenyament totalment academicista de l'Escola de Madrid, que era un desastre, però Domènech va tenir la sort de tenir 2 o 3 professors que li van parlar de com es tenia que fer un edifici, pensar-lo des de la funció, crear una estructura. Tot això, per molt que a mi ara potser em fastidi una mica, ho va treure de Madrid. O sigui que és... I en canvi, clar, ell, al tornar aquí a Barcelona, d'alguna manera es veu capaç de fer servir. O sigui, jo crec que anem a parar a la paraula clau, a la idea d'eclecticisme. L'eclecticisme és que, esclar, tenia una accepció, un significat històric, però Domènech i l'època de Domènech i l'article de l'En busca de l'arquitectura nacional no deixa de ser l'exemple català, o espanyol, català, d'articles que es produeixen a França o a Bèlgica o a Alemanya o inclús a Anglaterra. O sigui, Ferguson, penso que es deia, és un crític que va escriure un article també que deia En busca d'una arquitectura actual. Hi ha un llibre que és el llibre més meravellós que m'ha ensenyat a mi com entendre l'arquitectura històrica, que és el llibre del Collins, que va traduir l'Ignasi Solà a la col·lecció de la Gili, que és el llibre que
és aquell que l'ideal es diu, l'original es diu Changing Ideals in Architecture. I en aquest, d'això explica això que estaves parlant tu, no? Es va remuntant cap endarrere, segle XVII, segle XVIII, com l'arquitectura romana irrompeix al sud d'Alemanya, com els neoclàssics anglesos, com el neopal·ladianisme es munta. I, per exemple, Domènech inicialment té un rebuig bastant fort respecte als anglesos, perquè diu, home, és que no han fet evolucionar, s'han quedat amb això, amb el neopal·ladianisme de les cases, de les mansions, el d'això, i jo crec que mai va acabar de... I en canvi, a on va bàsicament a Europa Domènech? Domènech va a Itàlia, però perquè li agrada el Palau Ducal de Venècia i perquè li agrada... Però no va a mirar arquitectura clàssica, va al nord d'Europa, va a parar a Alemanya i va a parar als neoclàssics alemans. Vull dir que és d'una complexitat tan brutal, intentant només parlar de les relacions del clàssic i barroc amb Domènech, que es podríem... Però vaja, jo crec que heu enriquit tant el creuament de totes aquestes coses que ha sigut molt interessant. Per exemple, el cas de Jujol és un cas, per mi és el millor arquitecte del modernisme. Ara ho dic una mica polèmicament perquè tindria que estar defensant el meu besavi, però el Jujol és d'una genialitat i al mateix temps d'entendre la mentalitat de les coses populars i les coses, totes les seves darreres obres, unes fetes amb somiers recuperats de la gent del poble o altres fent el que sigui, no? Però a més, i això m'ha costat algun encontre amb els meus ortodoxes arquitectes amics, jo defenso la font de la plaça d'Espanya, perquè, clar, un senyor que la guerra o la cultura europea el va portant de desencís en desencís. És a dir, si el Domènech ja estava desencisat, imagina't el Jujol darrere seu, doncs només fa que veure desgràcies. I llavors no és estrany que el viatge de noces, Jujol es casa bastant gran i van a Roma. I tot i que ell havia estat especulant i fent i ajudant al Gaudí i creant aquestes meravelles de la casa Batlló i de la Pedrera i de tantes coses que els seguidors de Gaudí li van voler treure, que això és un altre dels pecats de la historiografia. Ara digues, si el propi Gaudí el va portar a Mallorca perquè li pintés la catedral de Palma, però és igual. La qüestió és que Jujol, aquest desencís, el reuneix al tornar a l'exposició del 29 i veu que tot està molt revolucionat i la dictadura del Primo de Rivera i tal i que qual. I llavors, clar, com és possible que un home que havia passat pel modernisme i que havia treballat amb el Gallissà fent tota l'urbanització del carrer de Jaume I, que havia treballat a l'Ateneu, que de sobte entén que allò que li estan encarregant, que és una plaça central on convergeixen 3 vies importants i alguna secundària, no pot solucionar només que el que ha pres a Roma. Esclar, a Roma el Bernini i el Borromini el van anegar a sota de la seva d'això. Llavors, és el que jo crec que deia el Domènech. Escolti, vostès, en els seus alumnes, vostès facin el que vulguin. Si volen fer neoclàssic, neoclàssic. Si volen fer... Però facin-ho bé. O sigui, totes les seves regles i les seves d'això. Llavors, la meravella que és, encara que
els de l'escola diuen que no, que diuen que és un desastre. Però la meravella que és l'estudi urbanístic de com Jujol, que inicialment adopta un pattern circular per la font, però després veu que les tres vies incideixen segons la geometria de l'hexàgon, o sigui, del triangle, i per tant comença a pensar que hi ha una geometria amagada allà que ell té que explotar, que és la geometria aquesta poligonal del triangle i de l'hexàgon. I surt de la base ja amb 3 punts forts, que són el límit de la font, i llavors va pujant cap amunt. I tota aquesta mena d'inspiració que li fa ser com una plaça romana, però al mateix temps amb uns acabats una mica wagnerians, que dius, bueno, ara a què ve això? Però ell ho comença a treballar de tal manera que a mi em sembla que és l'exemple neobarroc més important, per dir-ne alguna cosa, neobarroc de Barcelona. Però amb això només vull dir, que m'estic enrotllant massa, que Domènech, abans d'ell, ja va heredar una cultura molt àmplia i ell la va fomentar encara més i la va transmetre als seus deixebles, entre els quals jo crec que Jujol era un deixeble molt avançat. Què més? A veure, què més podem dir? Ui. Moltes coses. No ho sé, hi ha una qüestió així parlant més, jo clar, no soc expert en arquitectura de cap manera, però parlant en termes més de què és barroc o què no és barroc, o què es pot identificar com a barroc en l'arquitectura de Domènech i Muntaner. Clar, primer de tot hi ha la qüestió, hi ha el problema d'aquestes tipificacions del barroc, que sempre són parcials i sempre són problemàtiques, però una cosa que veiem sovint en el barroc i que ell la podia veure perfectament, per exemple, en l'església de Betlem de la Rambla, que són aquells carreus encoixinats, aquella cosa que és una cosa molt típicament barroca de dissociar la matèria de la forma, o sigui, una matèria que és dura com la pedra, fer que sembli suau o flonja o arrodonida. Que això es veu de moltes maneres diferents en altres, no sé, en els retaules barrocs com el del Miracle, de la fusta convertida en or, aquesta cosa de jugar amb un material que de vegades és pobre o és modest o és humil, com la fusta, i fer-lo semblar molt luxós. O sigui, aquesta dissociació entre matèria i aparença, curiosament, en el cas de Domènech i Muntaner, jo crec que no és una cosa que se li pugui aplicar en conjunt, perquè ell, per exemple, juga amb els acabats de totxo, els acabats de maó que es veuen, que és el contrari d'això, que és ensenyar-te l'edifici tal com és, ensenyar-te l'estructura sense tapar-la de cap mena, de cap manera. Però després sí que és veritat que hi ha tot aquell altre aspecte també de les tipologies clàssiques del barroc que solen dir que és una arquitectura pictòrica o que és una arquitectura escultòrica, que s'intenten fer aquesta mena de dissociacions també entre el tipus d'art que fas i el tipus d'efecte que busques. I en aquest sentit, si comparem, per exemple, l'editorial Muntaner i Simon i el Palau de la Música, jo crec que sí que aquí veiem una diferència molt clara, en el sentit que la meva sensació davant de la de Muntaner i Simon és que hi ha una aposta molt forta per la funcionalitat i per exhibir aquesta funcionalitat, veus aquelles parets de maons vistos, i al Palau de la Música, sense perdre la funcionalitat, que hi és moltíssim, hi ha un joc amb l'element pictòric i amb l'element escultòric que desborda l'arquitectura mateix, i de fet el mateix context urbà on es troba, que és molt estret i que fa que tu no puguis veure l'edifici des de lluny, sinó que el veus des de prop i tens la sensació que és un edifici que és verticalitat pura, que aquesta força vertical és justament una de les coses que Wölfling, en aquell llibre que deia sobre el barroc, identifica com una característica del barroc, que el barroc el que fa és, en contra de l'horitzontalitat reposada prèvia, apostar per aquesta línia ascendent. Sí, efectivament, que el barroc té la tendència a monumentalitzar
És agafar una arquitectura clàssica però monumentalitzar-la. I clar, jo ara pensant això, en aquestes característiques que podíem trobar en Domènec, efectivament la qüestió de la llum, que és eminentment barroca, perquè estem parlant dels efectes de claraboia que el mateix Bernini pot utilitzar a la capella Cornaró, a Sant Andrea al Quirinale, i que després precisament aquests efectes els trobarem encara exacerbats precisament en l'arquitectura germànica del segle XVIII. Les esglésies i santuaris bavaresos són un festival, podríem dir, d'aquests efectes lumínics. Però a part jo també pensava en la utilització, això és molt bàsic, però també la utilització de la ceràmica. Clar, parlem molt, o la ceràmica en el modernisme és abastament utilitzada, i clar, en el barroc català la ceràmica està molt i molt present, amb els arrambadors, i està molt present a nivell popular, en les cuines, les anomenades rajoles dels oficis, però és que tenim això, els arrambadors de la casa de convalescència, sobretot la part historiada del vestíbul, on tenim aquelles magnífiques històries de Sant Pau. Tenim també tot un cicle franciscà que va estudiar la doctora Sílvia Canalda al convent de Sant Francesc de Terrassa, també fet així amb ceràmica. I clar, si anem fora de Catalunya, tota la tradició de l'azulejo portuguès també ens remetria a aquesta utilització tan barroca de la ceràmica. I després també aquesta qüestió de la teatralitat, o fer una vegada més també incidència en aquesta qüestió de la teatralitat, que la trobem segons els edificis. El Palau de la Música és un edifici més d'aparat, per dir-ho d'alguna manera, i que és connatural al barroc. A vegades, o potser quan abans hem fet referència als retaules, sempre els hem associat amb aquest barroc més popular, però és que hi ha grandíssims retaules que no són art popular. O sigui, el retaule del Miracle no és art popular, és una grandíssima escenografia. Podríem dir això, aportar aquesta idea del barroc persuasiu gairebé al paroxisme, però és que el concepte del teatre sagrat, del teatrum sacrum o del teatre del sagrat, està molt present fins i tot amb les obres teològiques de l'època. Aquesta identificació de l'Església, hi ha conceptes circus, teatrum sacrum, que es fan directament molta referència a aquesta qüestió escenogràfica o aquesta qüestió teatral. Aquí a Catalunya hi ha un espai, hi ha un edifici, però m'agrada més parlar d'espai molt curiós, perquè és un espai, en tenim bastants, d'espais barrocs i que valen molt la pena, però aquest veus exactament aquesta funció també escenogràfica i la incidència concreta que hi ha de tenir la llum, etc., que és la cova de Sant Ignasi a Manresa. Parlo no tant de l'església, més del 18, sinó pròpiament de la cova. Que la cova, en definitiva, és posar una façana en l'espai de la balma on presumptament Sant Ignasi s'hi hauria estat i hauria escrit els exercicis espirituals, i en aquell espai que queda entre pròpiament la façana i la balma, estem parlant d'un espai que no va més enllà d'on estic jo fins a la paret. Simplement s'hi construeix un petit retaule d'alabastre amb una sola escena que representa el propi Sant Ignasi, presumptament escrivint els exercicis espirituals,
i era un espai pensat per estar estrictament en penombra i només hi havia i hi ha una petita finestreta, allò com un òcul, obert a l'exterior, i aquest òcul il·lumina precisament la zona del retaule, del petit retaule, que a més no és de fusta sinó d'alabastre. I per mi és el joc, allò lumínic o l'espai barroc on la llum té aquesta incidència més relacionable, podríem dir, salvant, òbviament, totes les distàncies del món, amb el barroc romà. Molt bé, sí. Hi ha un aspecte que no hem tocat gaire, em penso, potser és una mica aventurat, que és el tema religiós. És a dir, Domènec, per bé o per mal, té una educació, diguem-ne, molt laica, en el sentit tant familiar com de quan va anar a l'escola secundària i va rebre les lliçons de Xavier Llorens i Barba, que va ser un personatge importantíssim. Ara potser llegim i diem que és estrany això, però en aquella època va ser un personatge molt important que més aviat ensenyava a mirar el món d'una manera molt naturalista i oberta i no tant l'aspecte religiós. I en canvi, el barroc, d'alguna manera, sempre ha tingut aquest lligam gairebé indissociable amb la tradició religiosa. I en l'època del modernisme també hi havia aquestes tendències, Torres i Bages i tota la visió una mica de la cultura cristiana i tal, de la qual, diguem-ne, Domènec n'estava bastant al marge. No sé si això donaria una mica també de saber. Ell, el barroc, se'l mirava com un element més però segurament no li donava un sentit profund, que era un instrument més per jugar arquitectura. No sé si això és veritat o què. Pot ser, jo tinc això podia condicionar la mirada davant el barroc popular, potser, no? Perquè és el que està vinculat a la religiositat viva, per dir-ho així. Amb el barroc històric potser hi podia haver més distància, però sí que és possible que això hi tingui a veure. Al capdavall, per exemple, Cèsar Martinell estava molt més a prop de la religiositat del barroc popular, i potser això l'ajuda també a recuperar-lo. Això pot ser, això és veritat. També és veritat que aquesta línia, l'altra línia que he esmentat, la línia que connecta el barroc popular amb l'avantguarda, amb la modernitat, per exemple, amb Miró, Foix, aquesta línia que es mira el barroc més com més des de l'admiració cap a les formes que és capaç de generar, que no pas cap al contingut religiós, aquesta línia també hi és i de fet es repeteix fins i tot en la recepció de Gaudí, que al capdavall la Sagrada Família als anys 20, la gent que l'admirava eren sobretot gent molt religiosa, bàsicament, i quan es mor Gaudí i es publica aquell cèlebre llibre de Francesc Pujols, La visió artística i religiosa d'Antoni Gaudí, que és un llibre anticatòlic, o sigui, diu que la Sagrada Família és el funeral del catolicisme que hem fet els catalans, és com engreixar el porc per matar-lo, diu això, i per tant és una valoració de l'arquitectura de Gaudí anticatòlica, però és que després la primera recuperació de Gaudí que fan els surrealistes, que fa Dalí i que es fa a París sobretot, és una interpretació directament blasfema, diguéssim, que els agrada la vinculació de Gaudí hi veuen com desitjos reprimits, hi veuen formes gairebé obscenes. O sigui que és veritat, passa això, que el barroc, per la seva força formal, per aquesta proliferació de formes que té, es pot apreciar al marge d'aquesta fidelitat a una certa religiositat popular. Però en el moment en què era més viu, en el moment en què aquest ús litúrgic era més viu, és probable que això distanciés Domènec i Muntaner de l'aspecte més popular del barroc.
Sí, a veure, per una banda està clar que jo diria que la majoria, quan parlem de barroc o pensem en el barroc, pensem en art religiós. A veure, cosa que no és justa del tot perquè, bueno, sí, pensem en el segle XVII i pensem doncs, en Versalles o pensem doncs, en els grans palaus, o pensem també doncs, en barroc popular. Abans estava parlant d'aquest perfil de les poblacions, vull dir, trobaríem arquitectura civil i fins i tot l'origen de l'arquitectura popular doncs, que veiem i que comencem a valorar tant avui en dia, com són les barraques de vinya, les parets de marge. Clar, jo defenso que tenen un origen en el barroc, perquè és al segle XVIII, fonamentalment, doncs, quan es produeix un canvi fonamental en el paisatge agrícola. D'alguna manera, doncs, tota la qüestió de l'emfiteusi, de l'accés, aquest accés doncs, més majoritari a la terra, comportarà altres usos i comportarà doncs, fins i tot la variació del paisatge. Per exemple, sense anar més lluny, i ara tornaré perquè sembla que no tingui res a veure, el conreu de l'olivera en un lloc com les Garrigues, si pensem en les Garrigues, pensem en el conreu de l'olivera, fonamentalment s'implanta al segle XVIII. El paisatge de les Garrigues amb oliveres seria també un paisatge de l'època. Però clar, aquesta vinculació del barroc amb l'art religiós ve donada fonamentalment perquè s'ha considerat el barroc l'art de la contrarreforma i per aquesta identificació amb la reacció catòlica al que va suposar en aquell moment el desafiament protestant i perquè també l'Església Catòlica va intensificar els seus efectius de manera extraordinària, sigui amb la creació de noves ordes religioses, sigui amb la incorporació de nous cultes amb canonitzacions i beatificacions exprés. I bé, vull dir, això fa que, evidentment, hi hagi també una florida indiscutible de l'art religiós, però sí que és cert que des del punt de vista de la contemporaneïtat, precisament aquesta multiplicitat de formes, aquesta multiplicitat plàstica que ha proporcionat el barroc, suggereix múltiples mons, des del formatge fos que podia imaginar Dalí, per dir-ho d'alguna manera, fins a qualsevol tipus de deliri surrealista. Està clar. Molt bé. Bé, per pura propaganda dominiquiana, esmentaré un episodi barroc que és una meravella, que és a dins del Palau de la Música. El Palau de la Música, com va analitzar Lluís Domènech Amador, que avui no està aquí, és un espai que, com que no té espai, es desenvolupa en vertical. I com has dit tu, la idea aquesta de la verticalitat és una idea molt barroca, molt d'anar creant amunt i al final veure el cel. I els germans Assam a Múnich fan aquelles esglésies que no saps si allò és veritat o no és... I tota la part de la meravella que és la zona del sud d'Alemanya. I llavors, Domènech, com que té que congelar tot això, perquè no té espai, crea l'escalinata, que té aquest altre motiu per distreure el cansament dels que tenen que pujar els 7 metres per anar a la platea, etc. Però llavors aquesta verticalitat genera la necessitat de crear un espai, perquè si l'escala l'hagués anat tancant amb voltes, era com una escala de casa de veïns. Llavors s'inventa això d'amagar l'escala per pujar al segon pis i crea aquest espai a l'alçada. I ho fa creant una façana interior barroca. Fa unes balaustrades que van formant una forma corba que podrien ser qualsevol palau amb una pintura del Tiepolo a la coberta o amb una escalinata de qualsevol palau d'aquests. Un
petit detall de Domènec barroc. Però jo crec que val la pena que l'any Domènec tingui aquesta mena d'estructura profunda i forta, que no sigui el més trillat que s'ha dit de Domènec, sinó que es busquin aquestes relacions amb la història, amb l'arquitectura i, com deies tu, David, Raül, amb el tema aquest tan complicat de que bàsicament al mateix moment és quan comença la filosofia de la història i la història de l'art pròpiament dit, i esclar, això és realment un moment molt important que quedi recollit. Amb això acabem aquest acte. Gràcies.